I aquest cap de setmana, un altre municipi que també està de celebració és Riudoms, amb aquesta festa major d'hivern de Sant Sebastià. Aquest dissabte hi haurà els tradicionals versots i correfoc a càrrec de la colla de tabalers, diables i diablons de Riudoms. Diumenge hi haurà la missa i la processó en honor al màrtir. Abans, però, aquest divendres se celebrarà una masterclass per aprendre a cuinar fricandó amb motiu de les jornades del fricandó, que és el plat identificatiu d'aquest municipi del Baix Camp. Així ho van decidir els seus ciutadans a través d'una enquesta ara fa uns anys. Perquè, bueno, ara també coincideix que també fa unes setmanes van fer un homenatge als pioners de la gastronomia de Riudoms, i quan vas mirant la història de les primeres cases de menjars, fondes i restaurants, doncs hi havia com a plat més important el fricandó, que era un plat de festa major o de festa privada. Casaments, batejos, comunions, era el plat per excel·lència que tothom demanava, i potser per això encara es porta dintre de l'ADN que el fricandó és el plat que tothom té al cap com el més identificatiu del municipi.